Hola, com anem? Avui parlarem del món no en deu res, de Massimo Carlotto. És una història que ens presenta dos personatges, l'Alice i l'Adelmo. L'Alice és una dona que frega la seixantena, ha acabat ja la seva vida professional. Ella ha estat una crupier de molts casinos. Sobretot ha treballat molt en creuers. Això fa que hagi viatjat moltíssim. I l'Adelmo és un treballador d'una fàbrica, un obrer, que a causa de la crisi econòmica i l'atur es troba abocat a fer-se de lladre, a robar. És un lladre. La història comença quan l'Adelmo entra a la casa de l'Alice, que té a Rimini, a Itàlia, i l'Adelmo, quan comença a vagarejar per la casa per intentar robar, se la troba amb ella i ella ni s'immuta, li diu que continuï robant, que cap problema. I en el decurs d'aquestes escenes, doncs, van parlant, van coneixent-se i al final, doncs, l'Alice li fa una proposta a l'Adelmo sorprenent. I és que li demana que la mati, que l'escanyi, que la seva vida ja no té cap sentit i que aprofiti l'ocasió que ha entrat a robar i que en un calaix d'una calaixera, doncs, hi ha 120.000 euros, que els agafi, que marxi, però primer l'ha d'escanyar. Clar, això és una proposta, doncs, que l'Adelmo, que malgrat que és un lladre circumstancial, doncs no accepta, i que, doncs, de cap de les maneres, doncs, tirarà endavant. L'Adelmo és una persona que està casat amb la Carlina, que és un personatge molt secundari, però que també tindrà un paper clau a la novel·la, i que és el típic treballador, doncs, que s'ha endeutat amb hipoteques, amb crèdits, etc. I aleshores, doncs, clar, la Carlina el pressiona constantment, doncs, perquè porti calés a casa, porti diners, sigui com sigui. Ella sap que roba, que es fa de lladre, però així tot, doncs, l'encoratja a que continuï, no? Això l'angoixa una mica amb l'Adelmo, però, doncs, quan coneix a l'Alice, clar, se li obre una oportunitat. Són 120.000 euros que pot tenir, no? I que això li solucionaria tots els problemes durant uns quants anys amb els deutes que té i, sobretot, tindria la pau amb la Carlina, no? La novel·la, doncs, és una història en la qual ens dibuixa molt bé dos personatges que són dos, jo diria, dos perdedors, no? L'Alice, per exemple, és una persona que sí que té tots els diners del món, que ha viatjat moltíssim, però que al final de la seva vida se n'adona que tot això no li ha servit pràcticament de res, perquè en realitat ella el que volia era, doncs, ser estimada i estimar. Ha tingut, ens explica al llarg de la novel·la, que ha tingut diverses parelles, però que totes han fracassat i al final fins i tot ha estat enredada, l'han enganyada, i aleshores aquesta decepció de tota la vida, doncs, l'ha portat a pensar que no té sentit continuar vivint, no? Per la seva banda, l'Adelmo, doncs, davant d'aquesta proposta d'assassinat, doncs ell, malgrat tot que es dediqui a robar, doncs és una persona honesta, que té uns principis i li costa molt acceptar-ho, no? Són dos personatges que són dos perdedors, dos persones, doncs, que veuen a la maduresa de les seves vides, veuen que realment, doncs, tot plegat els ha portat a un lloc on es troben atrapats pel destí, no? O sigui, no poden desdir-se ni deslliurar-se de la seva condició, de la seva vida, i es veuen, doncs, d'alguna manera abocats a continuar d'una forma, diguem-ne, bastant anodina a les seves existències. La novel·la
en Massimo Carlotto, l'autor, l'aprofita per fer una crítica social molt forta a dues coses que jo crec que són interessants, no? D'una banda, la crisi econòmica, aquesta crisi doncs, que ha fet que molta gent que treballava i que es guanyava la vida d'una forma, diguem-ne, legal, doncs hagi hagut de passar a una certa clandestinitat d'alguna manera, com és el cas de la Delmo, no? I de guanyar-se la vida com pugui, no? En el cas de la Delmo, doncs, robant, però en el cas d'altres persones, doncs, traficant o fent el que sigui, doncs, per aconseguir aquells diners que al final de mes, doncs, et permetin no entrar en números vermells. És una crítica social en aquest sentit i després també és una crítica també molt important al valor suprem dels diners, sobretot, perquè tots dos personatges doncs, han sigut víctimes o són víctimes d'aquesta cobdícia pels diners, que per aquest joc, per posseir el màxim de diners, però que en realitat doncs, és un joc que tots dos han perdut. Malgrat que l'Alice hagi tingut uns diners, al final doncs, també representa que l'han estafada en aquest sentit, i a més l'han estafada també en el sentit emocional, no? O sigui, no ha aconseguit això, potser el més important per ella a la vida, que és ser estimada i estimar, no? I la Delmo, doncs, els diners són un valor importantíssim, però també se n'adona que potser guanyant-ne menys i endeutant-se menys, doncs també es pot viure. És una novel·la doncs, que és curta, es pot llegir en una tarda, està escrita amb molts diàlegs, és una novel·la doncs, que també podria ser molt bé adaptada teatralment, perquè és com una espècie de guió d'obra de teatre, allò amb un sol acte, i vaja, jo crec que paga la pena. És una novel·la que està editada per l'editorial Al Revés, a la col·lecció de Crimscat. Té una traducció extraordinària d'en Pau Vidal i és una novel·la doncs, que jo us l'aconsello doncs, moltíssim. Massimo Carlotto és un personatge també interessantíssim. Al final del llibre hi ha com un epíleg en el qual hi ha una entrevista que li fan i ens explica moltes coses molt interessants, una vida molt atzarosa. Ell va estar acusat d'un assassinat que no havia fet, va haver de passar a presó, va haver de fugir, o sigui, també és una vida molt, molt, molt atzarosa. Doncs res, doncs ja ho sabeu, si voleu passar una bona estona llegint bona literatura i bona novel·la negra, doncs El món no em deu res, de Massimo Carlotto. Doncs vinga, va, que vagi bé i fins a la propera.